Bé, una de les fites més importants pels alumnes manacorins era el fas. El fas consistia en que certs dies de Setmana Santa tenia lloc una celebració que era l'ofici de tenebres. L'ofici de tenebres era un ofici que se feia, com hem dit, Setmana Santa, que quan acabava aquest ofici, els capellans hi havia un ciri o un faristol triangular amb 15 ciris. Aquests faristols que se deia tenebrari. I aquest ofici de tenebres se diu així perquè a cada salm, deien 15 salms, a cada salm apallaven un d'aquests ciris, fins que apallaven el ciri de dalt de tot, que se deia la Puríssima popularment. Bé, quan havien acabat de dir tots els salms, els capellans que oficiaven agafaven els llibres sagrats i començaven a pallar per damunt de l'altar, fent renou. I tots els al·lots de Manacor, que estaven a de fora esperant les ordres que poguessin entrar, entraven en ronxadores, metralles, pallaven per damunt dels bancs i també en fulles de facer, que per cert d'aquí ve aquesta acció religiosa màgica que se deia fas. I pallaven per terra, per damunt dels bancs, i un renover de 1000 dimonis. I llavors seguien pallant pels carrers per espantar el dimoni, deien. Això era una de les accions més esperades pels al·lots de Manacor. Abans no hi havia bombers per anar a pallar focs. I un dels sistemes per saber la població que s'havia gelat foc a tal barri o tal altre de Manacor consistia en el següent. Les campanes repicaven quan hi havia un foc constantment. Llavors, sense més ni manco, s'aturaven en sec. I, segons el barri, aquí on se gelava foc, tocaven una batallada, o dues, o tres, o quatre. Per exemple, tocaven a tota pastilla. S'aturaven en sec. Per exemple, llavors sentien una, dues, tres, quatre batallades. Deien, uep, quatre batallades, i correspon a Fartàrich. I la gent corria cap a Fartàrich a ajudar per aturar foc. Si, per exemple, només tocaven dues batallades perteneixia a Vall d'Escós, la gent anava i cercava les cases i s'apellava foc. També, més antigament, quan venia una tormenta molt grossa, també tocaven les campanes. De fet, dia 16 d'agost de 1936, quan hi va haver desembarc republicà en el port de Manacor, les campanes de ben prest ja van començar a tocar. I moltíssima gent va sortir de fora pensant que era un gran incendi, que era un grandíssim incendi perquè no s'aturaven de repicar. La gent esperava que s'aturassin perquè indiqués la batalla corresponent allà. Després ja van venir notícies d'esport i gent que era desembarc republicà i amb totes les seves conseqüències que ja sabem. Bé, aquesta casa aquí darrere, que popularment se diu Can Bosch, era aquí on feien els sermons missioners que venien cada 10 anys. Feien uns sermons espantosos que un dia feia el món, i havia més famós era el Pare Nadal, que deia el mundo está muy mal i tothom quedaven els cabells drets. Aquesta plaça estava plena de gent. I aquesta casa, en aquell temps, se deia Ca Doña Carolina. I era on sempre feien el darrer sermó els missioners abans de tornar a les missions.